Bagel de sesam. Hola a tots, benvinguts al nostre canal. El bagel de sesam és un dels símbols importants de la cultura de carrer turca. El bagel de sesam és un producte de fleca turc popular. Avui us explicaré com fer bagel de sesam a casa. Si esteu preparats, passem a la programació. Primer de tot, afegim en un bol sucre, mig paquet de llevat frec i 25 gramos de mantega. Afegim 500 ml de aigua. Afegim 25 gramos de sal. Ho barregem amb una batedora. Afegim 1 kg de farina. Amassem la nostra massa. Dividim la massa que hem pastat en bolets i la tapem. Esperem 15 minuts. Donem forma de teixir als nostres merengues fermentats com podeu veure al vídeo. Cobrim la nostra massa, que hem donat forma, primer amb melassa i després amb sesam rostit. Posem la nostra massa que vete de sesam a la nostra safata de forn. Posem la nostra massa a la safata al forn, que hem escalfat a 100 graus, durant 10 minuts i deixem que fermenta una mica més. Posem el nostre forn a 200 graus i ho coem fins que estigui daurat. Aquí teniu un bagel turc perfectament cuinat amb blaves de sesam cruixents. Tot i que normalment es ven al forn, la majoria de vegades es ven sobre la marsa. El bagel, que és una pastisseria que es consumeix per esmorzar, combina perfectament amb productes d'esmorzar com el formatge, les olives, els tomàquets i el tetó. A més, als nens els encanta simit, ara podreu fer aquest excel·lent producte a casa, que també els encantarà als vostres fills. Que aprofiti. Cuina amb amor. Gràcies per veure el nostre vídeo. No oblidis donar me agrada als nostres vídeos, subscriure-te al nostre canal i activar la notificació. Quédate amb amor. Ens veiem nois.